Bon dia, soc Antoni Segarra i soc candidat a l'alcaldia d'Argentona pel partit Unitat, Argentona per la República. Un partit independentista que s'adhereix a la campanya Mantinga el català. Vetllarem perquè tota Argentona faci el català la seva llengua de relació diària i habitual. Vetllarem perquè les entitats del poble utilitzin el català i imposarem que les relacions de l'administració siguin totes en català. Us animem a parlar en català amb les vostres relacions diàries. Utilitzeu el català quan aneu a la botiga, quan parleu amb els pares de l'escola, quan parleu amb els vostres amics. Animeu-vos a parlar en català sempre.